Doncs, Víctor, benvingut, com estàs? Molt bé, i tu? Molt bé, també. Et volíem preguntar que com fas això de poder estar a tot arreu, perquè hem vist que també has estat a Maricel, Los Miserables, has estat a moltes coses. Com es fa per viure amb tanta intensitat? La veritat és que és complicat, però jo crec que molta organització, molta passió pel que faig perquè m'encanta i crec que sobretot intento estar mentalment com concentrat, estable i la veritat és que això em permet estar en diferents llocs i una mica primer una cosa i després l'altra. I ara per primer cop has fet un disc íntegrament en català. Com ha sigut el pas? Què és el que t'ha dit és ara? Doncs mira, per mi ha sigut una cosa absolutament orgànica perquè jo ja portava 2 discos abans com a compositor i cantant i sentia que tenia ganes d'explorar el català, tenia alguna cançó que havia fet i havia publicat, però no m'havia posat en un procés creatiu jo sol amb les meves cançons en català i ha sigut una cosa absolutament orgànica. I ha sigut un procés preciós, estic com redescobrint-me com a cantant també i a nivell compositiu, clar, l'idioma per si sol ja té una bellesa, una poesia que et condiciona molt a l'hora de cantar, de buscar sons i estic provant coses i estic com arrencant. Sento com si tornés a començar una mica, la veritat. Doncs el disc es diu com un laberint i llavors tu consideres que és com dir-t'ho, és un laberint d'aquells que apassionen o dels que et frustren? Mira, és una molt bona pregunta. Perquè, clar, normalment tenim associat la paraula laberint potser a una connotació negativa i justament m'agrada jugar amb això pensant que un laberint no és més que un viatge o un camí que vas com buscant, on busques la sortida, però hi ha diferents opcions de com tu embolicar-te a nivell expressiu. I per mi, com un laberint és el títol del disc perquè és com jo m'he sentit en aquest procés de redescobrir-me, provar coses noves, provar nous sons i, sobretot, com cada procés creatiu té moments positius i negatius, no? Com tota la vida. I això també, aquesta llum i aquesta ombra, també és una mica com jo m'he sentit i alhora també com jo vull que pugui la gent que ho escolti el disc reflexionar sobre les cançons i sobre que cada viatge té les seves llums i les seves ombres. I llavors, d'alguna cançó del disc, en plan, si et volguessis presentar una persona, tu personalment, quina cançó li ficaries per descriure't a tu mateix? Uau! És complexa perquè cadascuna de les cançons té una part de mi, però sí és veritat, si no volgués espantar aquesta persona, crec que li cantaria Que bonic. Crec que és una carta, a primeres una mica més afable, més dolça, més nua, més sincera, crec que seria com una bona carta de presentació, però si no fos així, si em pogués permetre alguna mica més rockero i més punyent seria èpic, perquè per mi és una mica de l'energia de com jo m'he sentit amb el disc també i com jo vull després a l'escenari transportar-me. Però una mica si em volgués presentar, soc jo com a persona aquesta contradicció, perquè sóc una persona molt enèrgica, però alhora també sóc una persona molt sensible, no és que sigui ni una cosa ni una altra. I crec que és també així com és el disc. Doncs, ara que hem parlat una mica del disc, et volíem fer com una mica més dinàmic i hem Vale? agregat com frases de les cançons i volem que ens Que diguis guai. de quina frase, en plan, de quina cançó és la frase. T'imagines que ara no m'ha de ser? Pot ser, perquè a vegades fora de context costa més. Vale, ho vaig intentar, vale? Vale, la primera és: la quietud m'espanta, el que és obvi em mata. Això és èpic. Molt bé. Vinga, va, una a una. Sí, de moment perfecte. Hi ha coses que mai no ens han passat que ja les estic enyorant. Amb un punt de nostàlgia. Molt bé. Llavors, la següent seria: la nit amaga el meu secret, mai no he gasat ni dir el teu nom. No em despertis. I, bueno, com hem vist, veiem que ho està sent molt bé. Ho volem complicar una mica. Vinga, va, complica-m'ho, I el que que és molt farem, fàcil. hem agafat diferents frases, però del segell del 98, Uau, de vale. diferents artistes, i hauràs de dir si és teva i després, a veure, si no és teva, a intentar adivinar de qui és. Vale, aquest repte mola, a veure. Va. Vale, doncs no sé ni on tinc el nom. Pots donar una altra frase més? És difícil, eh? Com em meravelles. Això és del Max Navarro. Clar, que Sí. sí, ho he encertat, no? Sí, perfecte. Home, portava ple, ara no és moment per fallar, vale? Està molt bé, de moment. Ho contem com mig punt. Vinga, va. Llavors, em torno a trencar, no me'n puc estar. Aquesta és meva. Sí? De quina cançó? Amb un punt de nostàlgia. Sí, perfecte.
Estic cansat perquè hauria de lluitar si tu no m'estimes. Això és de Siderland de Turuturu. Molt bé. Soc ràpid, Pensaves que no encertaria cap, Pensàvem que hauríem d'ajudar-te una mica més. No, estic al dia, escolto totes les coses de 98, Molt T'he bé, de així dir. ens agrada. Llavors, jo li dic que no, però ell sempre s'entrega. Aquesta és meva, mira com batega. Perfecte. Em queden dues. Esgoto cada part de mi buscant assemblar-me. Això podria ser de Roger Pedrós? Sí. Podries dir la cançó? Uf. Clar, la nova crec que encara no ha sortit, pot ser? El temps? No, el mirall. Bueno, jolín. Està molt bé, quasi. està molt bé. Però l'artista l'has encertat. Vale. Compta la meitat, no? Sí, la meitat. I per amor m'ho he venut. Aquesta és meva. I crec que és Mira com batega. Perfecte, sí. Bueno, bastant bé, no? O sigui, Molt bé. Molt bé. Podria haver liat més. I ara et volem fer com una última pregunta molt que digues una sola paraula del disc, que el descrigui que no sigui un laberint. Et diria èpic, Sí. perquè tot i que hi ha moments per tot en el disc, és un disc que he volgut que a nivell emocional fos molt expressiu i fos molt ample, i tot i que no deixa de ser pop, hi ha alguns moments que hi ha aquesta cosa emocional i ampla, i crec que seria la paraula èpic, però és molt difícil una sola paraula, però si n'hagués de deixar una seria aquesta. I diries que Èpic és la cançó preferida per tu o no? No, crec que després d'haver acabat el procés, per mi la més especial és Que Bonic, perquè El missatge, tot. crec que és una cançó que d'alguna manera, no sé per què, crec que és especial. I a vegades que no ho pots explicar, i en el procés és com que potser aquest viatge tan intens i tan... aquest laberint que li ha donat tantes voltes no deixava de ser una manera de jo trobar una mica de pau i una mica de sensibilitat en un lloc més pur, i crec que això és el que té aquesta cançó que fa potser que al final sigui la meva favorita del disc. I llavors els hi voldries dir algun missatge perquè escoltessin el disc ara, o que et vinguin a veure, o que qualsevol cosa? Doncs jo diria, per exemple, crec que sempre és un bon moment per escoltar un disc quan estàs en un cotxe i tens un viatge llarg. Llavors us proposo, si teniu un viatge llarg, un viatge que teniu una estona on posar música, em faria molta il·lusió si escoltéssiu Com un laberint, que és el meu nou disc, publicat fa poquet el 24 de febrer. I a més, si us agraden les cançons i connecteu amb el que tenia ganes d'explicar amb elles, us convido que vingueu al Teatre Condal el 27 d'abril, que farem un concert molt especial, que serà una nit única, i estaré acompanyat d'uns musicazos i un cor espectacular, i crec que serà una bona manera de conèixer-nos. I sobretot que el disc l'escoltin seguit, tot junt, que forma part del missatge del disc, no? Sí, jo crec que sí. Si és un viatge en cotxe llarg, sempre recomano escoltar-lo, però si no també és depenent del moment i depenent de l'estat. Perfecte, doncs moltes gràcies. A tu, Arnau.